still there. Margallo toca amb el cap i ha aturat Castilla. A fora de joc de Juan Macruz, no? Compte, explota sobre el partit. Ha salvat Castilla. Cada línia de fons, fa la centrada buscant el segon pal. Castilla ha tret una mà i ha evitat el gol del Sabadell. I de nou Castilla. Víctor Curto busca la passada per Jordi Martínez, no hi ha fora de joc. Aturada Castilla, quina aturada ha fet Castilla! Quina aturada ha fet Castilla! Quina aturada ha fet Castilla!